Avui serà un gran dia. He rebut comentaris del darrer vídeo on explicava les dreceres del calendari demanant més consells per agilitzar les nostres tasques del dia a dia i on molts passem més temps és en el mail. Així que aquest vídeo serà de dreceres del teclat de Gmail. Us posaré aquí al vídeo l'enllaç de les dreceres de calendari perquè el tingueu, perquè actualment és el vídeo més vist. Realment les dreceres de teclat ens estalvien molts moviments de mà, del teclat al ratolí i de tornada, i és per això que els programes cada cop més faciliten que es puguin fer totes les gestions sense treure la mà del teclat. En algun moment potser parlarem més a fons del zero inbox, de tenir la bústia d'entrada sempre buida. De fet, la bústia d'entrada seria l'equivalent a la bústia que tenim al carrer. Quan passes per allà agafes tota la informació que hi ha, la llegeixes, la classifiques, però un cop llegida no la tornes a posar a la bústia, no? Doncs això, la bústia d'entrada un cop hem llegit el material ja no hi ha de tornar a entrar. Som-hi, ara sí. Neteja dreceres, no netegem la bústia, dreceres de teclat en el Gmail. Doncs som-hi. Estem a la safata d'entrada i el primer que farem és crear un mail. I per crear un mail ho fem amb la lletra C, tal qual, sense ni shift, ni control, ni res més. La lletra C, i això fa que ens apareixi una finestra de redactar mail. Ens enviem un mail a nosaltres mateixos. Hola, què tal? Ens movem pels espais amb el tabulador, escrivim el missatge i per enviar el missatge, control, enter. Amb això queda el missatge enviat. Com que ens l'hem enviat aquí mateix, està ja a la nostra safata d'entrada. Això és un gestió de seguiment de mails que també un altre dia el tocarem. Aquí a la safata d'entrada veiem un cursor de color blau que ens marca sobre quina conversa estem. Amb les lletres K i J, K amunt, J avall, o de fet K següent, per tant últim amb data, J anterior, ens movem a la finestra de converses per les diferents converses. El control J i control K són J i K són dos dreceres que s'utilitzen en molts programes d'entorn web. De fet, fins i tot el control J és un clàssic d'Excel per copiar les fórmules de la columna cap avall, no? Quan estem en les converses, per seleccionar la conversa és la lletra X, i amb això ens apareixen els menús d'altres opcions. Un cop seleccionada, amb Enter entrem a dintre de la conversa. Aquesta seria l'última. Altre cop ens desplacem per les converses i entrem. Quan estem a dintre d'una conversa que té més d'un mail, ens desplacem amb el PIN Previous Next que ja havíem vist en el calendari. La ratlleta de color blau que baixa una conversa, baixa una altra conversa i baixa l'última. Quan estem a la conversa que volem treballar, que volem respondre, el que apretarem és la R. La R ens genera una nova finestra de resposta. Si en comptes de R, la R és majúscula, per tant Shift R, respondrem en una finestra emergent, a fora. Fixeu-vos que sempre tanco les finestres apretant aquí a la paperera i no aquí dalt. Si tanquem aquí dalt ens quedarà la bústia de correus d'esborranys plena. Per tant, sempre que descartem un mail, entrem aquí. Estava amb la R, R majúscula, i reenviar és F, o bé F majúscula si el que volem és que la finestra sigui emergent. Un cop fet totes les gestions que vulguem, tal qual estem en el mail, el podem, amb la lletra E, arxivar. Aquest mail queda arxivat i ja no el veiem a la safata d'entrada. Una altra opció que tenim als mails és el de posposar-los. Quan estem en la visió de converses, ens podem desplaçar amunt i avall, com havíem dit, J avall, K amunt, seleccionar una conversa i posposar-ne l'avís. Suposem que aquest correu electrònic que tenim, que diu dreceres de teclat Gmail, no el volem veure ara, sinó que el volem veure demà. Amb la lletra B ens apareix el menú
de posposar, on li podem dir que ens avisi avui més tard, que ens avisi la setmana que ve, dilluns, el pròxim cap de setmana, o directament triar una data. Si posem que ens avisi per demà, aquest mail desapareix i fins demà no ens apareixerà de nou a la bústia d'entrada. Una altra cosa que fem molt sovint en el Gmail, com a bon fill de Google que és buscar. Per buscar fem servir la barra, la de sobre el 7, per tant Shift 7, que ens envia directament a la barra de cerca. I finalment, dos més de faciletes per moure'ns dintre de les safates, que és el GA per anar als mails arxivats, per tant, a tots els mails, tots, de fet és all, go all, i el GI per go inbox, que entra a la safata d'entrada. GA tots, GI inbox. Té totes les dreceres a la descripció del vídeo, per tal que qui vulgui les pugui anar incorporant. Perquè incorporar a la teva manera de treballar aquestes dreceres de teclat no és ni fàcil ni evident. Has de crear l'hàbit i, tot i que és un hàbit petit, s'ha d'incorporar en els nostres circuits neuronals i, si em deixes, et faig alguna recomanació. La primera és que només facis servir una o dues dreceres de teclat ara al principi, les que et siguin més còmodes. Si en feies servir alguna, n'incorpores una o dues, les que et siguin més còmodes. Fes-les servir sempre. És a dir, fins i tot, si cal, repeteix l'acció. Si ja t'has avançat a fer-la amb el ratolí, si ja t'has enviat el ratolí a fer el signe més i obres un nou missatge, tanca'l i fes el procés bé amb el teclat. Apretes la lletra C i se t'obrirà. Corregeix-te tu mateix i realitza l'acció una vegada més per tal de fixar l'hàbit. Si ho fem en aquest procés, es fixa l'hàbit de forma molt més ràpida que no pas si pensem apa, m'he deixat, veus allò d'apretar la C, bueno, la propera ho faré. No, fes-ho ara. Escriu les dreceres que t'interessin i que vols fer servir. Si fas servir agenda, ho anotes a l'agenda, ho anotes com a objectiu setmanal, fer servir les dreceres de teclat i cada setmana n'incorpores una de nova. Gràcies per escoltar-me i ja saps, si t'ha agradat el vídeo, fes un m'agrada, pols amunt. Si no et vols perdre el proper vídeo, subscriu-te i, esclar, no dubtis a compartir-ho amb qui ho creguis oportú.